El periodista de TV3, Carles Prats, conversarà ara amb Cristina Gallach, actualment secretària general adjunta de les Nacions Unides per la Comunicació i Informació Pública. Ha estat cap de la Unitat de Relacions Públiques en el Consell de la Unió Europea, portaveu del govern espanyol per a la presidència de la Unió Europea durant l'any 2010, cap de comunicació de l'alt representant de la Unió Europea per a la política exterior i de seguretat comuna des del 1999 fins a l'any 2009 i portaveu adjunta de l'Organització del Tractat de l'Atlàntic Nord. La seva trajectòria professional inclou més de 15 anys com a corresponsal de l'agència EFE a Brussel·les i Moscou. Anteriorment va treballar a El Periódico, al diari Avui i a Televisió Espanyola. És màster en Relacions Internacionals per la Universitat de Colúmbia i llicenciada en Periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona. Com estem? Com estàs? Molt bé. Molt de gust. Què tal tot? Doncs molt bé. I tu? Jo molt bé, encantada. Tant amunt i avall. Ara sentíem una miqueta aquest currículum, no? Sí, una mica, sí. D'Osona al món. D'Osona al món, passant per Barcelona. Escolta, una de les reflexions que ha anat sortint durant el dia d'avui és d'alguns companys de periodisme de fons, ha estat reivindicant el fet de periodistes que passen a l'altra banda, per dir-ho d'alguna manera, no? I tu vas fer aquest pas, ara fa uns quants anys. Tu eres una redactora, corresponsal, treballant per una agència, i va haver un moment que vas fer el salt a l'altra banda i et vas posar a treballar com a portaveu. Què és el que et va passar pel cap aleshores? Suposo que evidentment no te'n penedeixes, però quines són les consideracions que penses que val la pena que reflexionem sobre aquest tema, perquè a vegades s'ha comentat aquí fa una estona, no? Pot haver-hi certs perjudicis, no?, respecte a la feina dels companys que treballen en gabinets, treballen com a portaveus. Bé, Carles, deixa'm començar donant les gràcies al col·legi i als companys i a tots els que us dediqueu a aquesta professió, perquè, clar, que donguin un mèrit, tots reconeixin una feina feta als propis companys, doncs crec que és molt important, jo ho sento com a molt important. Per tant, moltes gràcies a tots els que sou els membres de la Junta i els que heu pres la decisió, i sobretot moltes gràcies als companys, perquè després et respondré, no m'escapo, però jo crec que he treballat amb molts de vosaltres, amb molts mitjans, ja ho heu sentit, i una de les coses més importants que jo m'he portat d'aquest treball és les relacions personals, humanes, les vinculacions estretes amb els mitjans. Jo sempre em consideraré una redactora del Periódico, sempre seré una persona que he conegut i he treballat en alguns casos poc temps per altres mitjans i em sento molt part. Per tant, va per endavant aquest agraïment. Segona, ja més de cara a la pregunta que m'has fet, jo crec que no he deixat mai de ser periodista i no he deixat mai de pensar que tenia una responsabilitat com a comunicadora. Quan era periodista, perquè havia d'escriure o fer reportatges o informar, passar per el meu procés mental, les coses que veia o que em demanava el redactor en cap, aquí n'hi ha algun, i alguna redactora en cap que m'ha ajudat molt a fer la feina ben feta. I quan he estat portaveu o responsable de comunicació, he continuat pensant que el més important era comunicar i fer de periodista. Assegurar-me que jo agafava unes informacions que em considerava que eren bones i passar-les per processos d'explicació i de difusió i fer un esforç de transferència. Ho vaig fer-ho a l'OTAN, en un moment, us podeu imaginar tots, molt difícil, fins i tot teníem una guerra pel mig. Ho vaig fer a la Unió Europea en circumstàncies bones, de construcció, però també en circumstàncies molt difícils. El mateix dia que es va declarar la guerra de l'Iraq i que us podeu imaginar, jo estava en una posició que només podia parlar del que fèiem junts i ja ens acabàvem de separar. I ho faig ara també a les Nacions Unides, en circumstàncies d'acords i en circumstàncies de desacords, sobretot els desacords afecten a guerres i paus. Per tant, jo penso que aquesta vocació d'assegurar
que a través de la informació, de la comunicació, és possible transformar situacions que han d'estar canviades per millorar el benestar i per avançar en el progrés, no he deixat de fer-ho mai. Per tant, quan em van proposar anar a treballar a l'OTAN i després a la Unió Europea i després a les Nacions Unides, jo hi he anat com a persona i com a professional i com a periodista. I he intentat contribuir en els meus equips que tinguin aquesta vocació de servei. Sobretot en aquestes 3 organitzacions, que són totes plenes de buròcrates, que ningú els ha votat, ningú ens ha votat, ningú m'ha donat el vot, hem estat tots designats i que, per tant, encara hem de fer un esforç més gran de servei. I el servei és els mitjans de comunicació, a través de la premsa, el servei és als ciutadans, amb tota aquesta comunicació directa que hem d'introduir, que estem introduint, perquè ara ja no només podem assegurar-nos que ens funcionen bé les rodes de premsa i els briefings background i totes les coses que fem els responsables de comunicació de les institucions, i de servei, en definitiva, per complir unes agendes que són agendes que fan anar, esperem, al món millor. I quines qualitats creus que ha de tenir un bon portaveu? Perquè tu parles que tu et sents periodista, tu dones informació, però pot haver el risc que en un cert moment, doncs, parlàvem del codi deontològic aquí aquest matí, que d'alguna manera pugui més la pressió de l'organisme, de l'empresa que s'estigui representant, que no la veracitat dels fets que es vulguin transmetre, per exemple. Mira, acabes de dir una paraula. No es pot informar sent conscient que estàs dient, estàs utilitzant dades que no són certes o que estàs contribuint a difondre missatges que són incorrectes. Si n'ets conscient, és l'últim que has de fer. Penso que aquesta és la primera passa del codi deontològic que tots tenim. És a dir, l'ètica de la professió consisteix en això. En tu et pots tenir una visió que potser en aquell moment, en aquelles circumstàncies, és parcial, però has de pujar-hi de peus i has d'estar convençuda del que es diu. I per mi l'altra gran característica és que s'ha de tenir una determinada voluntat, utilitzo una altra vegada la paraula de servei públic. Com he dit, d'aquestes 3 organitzacions, totes estan creades per contribuir a una millora de diferents nivells, en diferents circumstàncies, econòmica, social, política. Per tant, els que treballem en la comunicació, primer tu has de creure, després has de treballar per assegurar que pots difondre els missatges que són i fer-ho de manera professional. Això vol dir també t'has d'adaptar a les noves tecnologies, etc. Per mi és molt important tenir una relació molt empàtica amb tothom qui continuarà a fer la teva feina. Jo els dic sempre amb els companys alts càrrecs de les Nacions Unides, inclòs el secretari general, els dic, escolteu, els periodistes, si són els vostres millors aliats. No hi ha res més útil per establir una bona comunicació que treballar amb els periodistes. Aquesta imatge que tenen algunes organitzacions de mantenir els periodistes fora, no al contrari. Fes de cada periodista, de cada mitjà de comunicació, el teu primer aliat, a través d'un treball seriós, rigorós, compromès, repeteixo, servei, i trobaràs que moltes vegades informaran de coses que potser no n'estàs tan còmode, però sempre serà una relació que et serà útil. Aquí obres la porta a 2 aspectes. Per davant d'això que deies d'informacions sobre les quals no et sents còmode, en podem parlar tot seguit, però la primera cosa que em ve al cap és dir, si obrim les portes als periodistes, però això no té el risc d'un excés de proximitat, de compadreo, que podríem dir, no? A vegades hi ha unes relacions periodistes-poder que poden arribar a ser tòxiques pel servei que es dona als ciutadans. Si són professionals, tu pots tenir el compadreu que vulguis a les hores en què no estàs fent feina. Però
Quan estàs fent feina, no pot haver-hi compadreo. Han de ser absolutament professionals, rigoroses. Pots tenir una relació absolutament fluida amb el col·lectiu dels mitjans de comunicació, com repeteixo, transparent al màxim que pots i no haver de tenir cap nivell de toxicitat, que estic totalment d'acord, que és el que moltes vegades ha estat perversa. Justament, aquestes relacions entre poder, premsa, tu has estat a diverses institucions, has vist treballar la premsa d'arreu del món, ens has vist treballar tots. Creus que hi ha alguns trets significatius que marquin algun tipus de premsa? Jo recordo a la missa de 12 que en diem allà a la comissió, tu veus clarament quin tipus de preguntes fa la premsa anglosaxona, per exemple, la premsa de certs països. Tu això ho has detectat? Gestiones diferents les demandes de tal o tal mitjà en funció de les necessitats? És a dir, tu has de conèixer molt bé qui tens davant. Jo crec que sempre he intentat, en la meva relació professional, i ara us faré dos exemples, tractar tan bé el director d'una ràdio de Kosovo com el director d'opinió del Financial Times. Això no sempre passa. Per què? Perquè els dos són molt importants. Potser no els hi dedicaràs al mateix temps, o potser diràs amb el de la ràdio de Kosovo aquest tema jo, però l'altre un altre company que n'hi ha més bé. Però crec que donar la rellevància al mitjà que té en funció del paper que determina és fonamental. Jo crec que amb això almenys els responsables de comunicació de les institucions han de ser capaços de saber donar aquest servei. Jo ho he intentat, moltes vegades no vull pas dir que ho hagi aconseguit. És veritat que hi ha moments determinats que uns mitjans adquireixen més rellevància, però és que ara la interconnectivitat és tan gran que pràcticament parles amunt i surten els altres, no? Penso que en aquest aspecte torno una altra vegada a la necessitat i a la voluntat del servei i de considerar que tots els mitjans tenen un paper clau depenent d'on estan i els has de considerar pel que són i respectar-los. En el fons, un treball professional ben fet, encara que sigui d'un periodista que representa un mitjà amb un determinat impacte, també és molt útil. Tot és molt útil. Parlaves de fer un servei professional. Tu has treballat per institucions públiques, per institucions de clar servei públic, però dirigides per polítics amb interessos, no? I això passa arreu, passa també si treballes en altres entorns, que pot ser que vulguin que el missatge que tu transmetis no sigui allò que tu realment creus que s'hauria de transmetre. T'has trobat en situacions en les que hagis hagut de dir això és una línia vermella que no puc creuar, has hagut de dir que no? Pot haver-hi algú que l'hagin convidat o l'hagin demanat fer notes de premsa dient inexactituds, per exemple. Tu t'hi has trobat alguna vegada? Jo crec que no. I com creus els companys que treballen en gabinets que potser s'hi troben, no ho sé, com podem, en tant que col·lectiu professional, reaccionar que en el fons deixen de ser pressions de les mateixes que podem tenir els que treballem a mitjans, no? Jo crec que no he signat mai un comunicat de premsa que jo era conscient que hi havia inexactituds. I si n'era conscient, no l'hagués signat. Crec que hi puc pujar-hi de peus. Crec que també he intentat convèncer els responsables polítics amb els que he treballat d'anar sempre al màxim i llavors el consell de vegades és doncs ens quedarem aquí i veurem si demà donem més informació. Però crec que s'ha de ser molt honest amb aquests responsables polítics i dir-los que si tens informació el millor que pots fer és utilitzar-la, donar-la, fer-la circular. És veritat que en els casos de les organitzacions internacionals on els constituents són estats sobirans, les situacions no són fàcils perquè aquests estats sobirans tenen un paper molt important i
els secretariats, en el cas doncs, jo treballo a la Secretaria General, que, si em permets dir-ho, jo tinc per un cantó 193 jefes, els 193 estats, l'Assemblea General i un secretari general, i els tinc tots allà, en línia, no? I a la Unió Europea doncs, en teníem el president del Consell o l'alt representant i després els 28 estats, a l'OTAN, els que eren, no? Per tant, és veritat que hi ha un joc que has de saber establir de les informacions comunes, quines són sobre les que hi ha consens, sobre les que encara no hi ha consens, sobre les que no hi ha consens, que si comencen a sortir generaràs un moviment cap al consens, sobre les que si no hi ha consens i comencen a sortir tallaràs el procés del consens, perquè estem parlant doncs, de processos polítics. En fi, és una circumstància, quan ens hi trobem, doncs, sofisticada, no? Però, en tot cas, introduir a les nostres organitzacions la necessitat de la transparència i de l'accés de la informació, jo crec que sempre ho he intentat, en casos amb més èxit que altres. Dono fe que ets de les portaveus que molt accessible, no? Vull dir que és veritat que depèn d'on truques, dient del mitjà pel qual treballes, tenies dificultats, no? I no pel fet que fossis catalana atenies millor TV3 en el seu moment quan estaves a Brussel·les que altres mitjans. Però, per tant, aquesta moda de fer rodes de premsa per plasma, tu no n'ets partidària. No, però penseu una cosa, i és... És a dir, la derivada, les crisis, com s'han de gestionar comunicativament parlant? Amagant el cap sota l'ala, com fan alguns, no pinto ningú, o intentant... Les crisis s'han de gestionar, i sobretot ara, s'han de gestionar amb molta responsabilitat, i una de les maneres és incorporar els mitjans de comunicació d'això, de la manera més professional possible, i tinguent una capacitat d'explicació, perquè totes les coses que passen es poden explicar. Totes es poden explicar i totes es poden entendre. El que passa que també hi ha tots els elements polítics que hi juguen, però crec que s'ha d'incidir en això. Tu dius tot es pot explicar, tot es pot entendre, però no me'n puc estar de preguntar-te. Tu ara vius als Estats Units, has estat a Brussel·les molts anys, estem veient com aquestes institucions, grans institucions intergovernamentals, estan en un moment fluix, per dir-ho suau. Per tant, potser, malgrat que s'expliquin molt, els ciutadans no els hi acaben d'arribar. Això ho veus com un fracàs comunicatiu? Estan en un moment fluix, però em permetràs que et digui el contrari. Crec que hi ha un nivell de governança global molt més alt del que ens pensàvem que hi hauria. Però la percepció potser de la gent és aquesta. Sí, i precisament hem de treballar la comunicació. Tu et pensaves que avui estaríem reunits aquí i que l'acord global contra el canvi climàtic estaria no acordat i no signat si entraria en vigor, oi que no? Quan devíeu estar a París informant, oi? Correcte, però... Això és un nivell de governança de tots els estats impensable. I això podrà continuar sent així? I això podrà continuar sent així. Després de dimarts? Podrà continuar sent així perquè sortir d'un acord, d'un tractat internacional és molt difícil. És molt difícil d'entrada en aquest signat, per això també hi havia moltes ganes de que entrés en vigor molt ràpidament. Com a mínim, el procés són 4 anys. Com a mínim. Tu, des del moment que prens la decisió, com a mínim. Després ja en parlarem. I el tren ha sortit de l'estació. I clar, quan el tren surt de l'estació tu pots saltar, però és que potser et pots trencar una cama o et pots trencar més encara. Per tant, jo penso que hi ha nivells de governança globals que estan funcionant bé. I us en donaré un altre, que a mi m'agrada molt explicar, que és aquesta mena de disc que m'he posat avui aquí, que és l'agenda pel desenvolupament sostenible fins al 2030. És un acord que probablement, aprofito per donar-lo a conèixer, signat per tots els caps d'estat i de govern, 193, que varen dir
d'ara fins al 2030 hem de fer una colla de transformacions que han de canviar el planeta i han d'assegurar que ningú es queda enrere, des d'acabar amb la pobresa, amb la fam i assegurar que tinguem unes ciutats habitables i canviar els mètodes de consumir, preservar el planeta i que tinguem educació. Això és un nivell de governança. Penseu que en molts països molt menys desenvolupats que aquí n'estan fent d'això els plans de govern. I com que surt d'un acord intergovernamental de tots els estats membres, diuen, ups, és que aquí aquesta és la guia d'anar. Quan estàvem en plena crisi dels refugiats, una de les coses que ens fallava és la governança. I fallava des de l'espai regional i l'espai global. Doncs què vam fer? Evidentment, per ajudar a contribuir a aquests consensos, convocar una cimera, tot s'acaba convocant els caps d'estat i de govern, però és que és normal, no tenim cap altra manera, oi? En una empresa convoques el Consell d'Administració, Nacions Unides, convoquem els caps d'estat i de govern. I acorden, em direu, són 2 anys, però és la guia, que d'ara fins al setembre del 2018 farem 2 grans acords globals, planetaris, un compacte per la gestió dels refugiats i un compacte per la gestió de la migració, en 2 anys. Clar, necessitem 2 anys perquè els hem de posar d'acord a tots. I cuidado, hem de posar d'acord països que estan en crisi, que per tant no tenen més remei que molta gent que sortir-ne, països que estan en trànsit, els refugiats, i que estan alterant la fibra socioeconòmica, i països que reben que molts no els voldrien rebre. I, a més, hem de gestionar com mai hi havia hagut 250 milions de persones en constant moviment, la major part en les regions d'Àfrica. Clar, que tinguem aquest acord de crear aquests àmbits de governança, això és bo. Per tant... Però potser la gent espera una rapidesa del poder polític que no és tal. No només han d'esperar, l'han d'exigir. L'han d'exigir, perquè és la manera en què es mobilitzaran els caps d'estat i de govern. Els han d'exigir i aquesta exigència es transformarà en més governança encara. Per tant, en el fons... El que va passar dimarts no et preocupa tant, pel que veig? Home, el que va passar dimarts em preocupa, com tots, molt, però com es resol una circumstància on la gent ha expressat el vot? Doncs en aquest cas es resoldrà amb més governança internacional, amb un paper de les Nacions Unides més fort, amb mobilitzacions de la gent que diran, escolteu, l'acord del canvi climàtic no ens fem enrere. Molt bé. Deixa'm donar un rèdit a la mobilització de la societat. Un dels elements claus que van fer que a París ara fa un any hi hagués un acord i que a l'abril se signés i que ara ja estigui en vigor és, lògicament, els governs que han vist que o bé ens hi posem o no cal que ens preocupem de moltes altres coses perquè no arribarem al 2100. Què va ser? Doncs la mobilització de la societat civil, del món de les organitzacions no governamentals. Per tant, em preocupa el que va passar el dimarts, sí, clar, però el que és molt necessari que hi hagi reacció. Hi hagi reacció a nivell de governança global i que hi hagi reacció a nivell de governança, en aquest cas a Europa, regional. Molt bé, com que estem en un congrés de periodistes, hi ha molts periodistes interessats a fer-te preguntes. Molt bé, encantada. Potser obrim el torn de paraules. Potser alguna d'aquestes preguntes va encaminada en com gestionar des de gabinets de comunicació si això ha canviat, per exemple, se me n'acut una ara a mi sobre la marxa, si el fet de la irrupció de les xarxes ha fet que us plantegéssiu un canvi de manera de treballar. Suposo que evidentment que sí. No sé si algú vol afegir alguna pregunta, evidentment. Jo potser faig una pregunta incorrecta, però... No hi ha cap pregunta incorrecta. Perfecte. M'agradaria saber el trasfons de per què no va sortir una secretària general, havent-hi tantes dones. És a dir, que no surti als Estats Units, me da lo mismo, no? Però què va passar? Que no sortís la?
a Nacions Unides, una secretària general. O sigui, la Clinton ja s'ho arreglaran, però a les Nacions Unides, amb tantes dones importants, què va passar? Al Consell de Seguretat o una mica? A l'Intríngulis, per favor. Mira, una pregunta molt important. Mai hi havia hagut un procés tan transparent i tan obert de la selecció del secretari general de Nacions Unides. Què diu el tractat, la Carta de Nacions Unides? Que ho decidiran entre els membres del Consell de Seguretat i que ho proposaran a l'Assemblea General i l'Assemblea General votarà. D'aquests membres del Consell de Seguretat ja en sabeu que n'hi ha 5 que poden matar qualsevol acord. Per primera vegada, des dels voltants del mes de gener, es va iniciar un procés de debat públic que va fer que els qui es candidataven es presentessin en públic en moltes ocasions per mostrar primer la seva visió, la seva reacció davant del públic, per mostrar, explicar com pensaven abordar. I ells es van presentar, aquests candidats, tant davant dels estats membres, és a dir, dels ambaixadors, els 193 ambaixadors, com de molts mitjans de comunicació que van organitzar debats, fins i tot un debat entre ells. D'aquestes sessions en van sortir uns consensos. Allò, qui us sembla que té més cintura? Qui us sembla que té una visió més compatible? I va sortir d'aquests consensos no hi havia un vot, oi, d'aquests consensos, però unes idees de més o menys qui era el que era més convincent. I va resultar que l'opinió pública, els mitjans, anaven coincidint. Aquest exprimer ministre de Portugal sembla que té cos. Tens tota la raó que per primera vegada es van presentar dels 13 candidats 7 dones. Per primera vegada. I totes 7 van tenir aquestes oportunitats de debat públic, de presència, etc. Quan va entrar el procés de vot, de tanteig, en el Consell de Seguretat, es van fent rondes de tanteig, que no valen de cara al vot final, per veure fins a quin punt hi ha acord. Es van fer, si no recordo malament, 6 rondes de tanteig. Cada ronda donava que el candidat que tenia més vots era el mateix, l'antic primer ministre portuguès. Va començar 12 i 0 en contra i 3 neutres, abstencions. Després, un cop va tenir 12 o 11 i 1 i 2. Sempre va estar al dalt de tot. I les candidates dones estaven més a uns nivells més baixos. 8, 9, fins a les últimes. I al final, quan va haver-hi el vot final, i va quedar en el vot ja definitiu confirmat el consens pel secretari general, quines situacions vam trobar? Que hi havia una total coincidència del que l'opinió pública i aquest vot tan sistemàtic. Llavors, clar, no és una dona, és veritat, i fins i tot hi havia hagut una campanya organitzada de 51 països que deien aquesta vegada és una dona. I el secretari general electe va dir, en el moment d'acceptació del càrrec, va dir, jo no puc fer-hi res, no sóc una dona, però tindré una agenda de gènere. Com que la primera decisió que he de prendre és qui és el meu número 2, serà una dona. I tinc un compromís de fer 50-50. L'agenda aquesta del 2030, del desenvolupament sostenible, ens diu que hem de ser 50-50 el 2030. Diu, jo no m'espero el 2030, jo ho faig ara. Per tant, és veritat que hi ha decepció,
perquè hi ha gent que m'ha expressat clarament la decepció, perquè com és possible, però també si volem ser fidels a un procés més obert que mai, hi ha una correlació i hem de, en aquest cas, acceptar que un secretari general home s'ha compromès a una agenda de gènere. Cristina, d'aquests 192 estats que votaven, d'aquests 152 ambaixadors, d'aquests periodistes i d'aquest Consell de Seguretat, quants eren dones? Mira, et donaré una dada terrible, terrible. L'Assemblea General estem ara en la sessió 71. Les Nacions Unides es van crear fa 71 anys i cada any hi ha un període d'Assemblea General. Per tant, hi ha hagut 71 presidents de l'Assemblea General. D'aquests, hi ha hagut 3 dones. Del Consell de Seguretat, en aquest moment hi ha una dona, membre del Consell de Seguretat, que és la representant dels Estats Units. Hi havia hagut l'any passat 4, Lituània, Jordània, Estats Units i un altre país. Voleu que sigui més clara? L'agenda de gènere és absolutament fonamental per les transformacions que s'han de prendre, incloses en Nacions Unides. Jo he signat un compacte, tots els alts càrrecs signem un compacte amb el secretari general, part del contracte, un compacte, que vol dir jo em comprometo a fer això. Jo en el meu compacte aquest any hi tinc que al meu departament hem de ser 50-50, a tots els nivells. Jo ho tindré no molt difícil, perquè per raons vàries i és un departament que ja hi ha molta diversitat de gènere. Hi ha departaments que és molt més difícil, el Departament de Manteniment de la Pau, el Departament Polític, però jo no paro de dir-ho. Si volem una agenda veritablement transformadora, el tema de gènere ha d'estar a dalt de tot. S'ha acabat la broma i comencem a veure que els consells d'administracions canvien, que les estructures de governança no s'introdueixen més dones i no aconseguirem l'agenda de transformació. Ja no és una qüestió de número, ja és una qüestió de les polítiques que tenir una presència de 50-50 canvien. Crec que veureu 2 prioritats més clares que mai. La prioritat de pau i seguretat, la prioritat de pau i seguretat. Les Nacions Unides van crear per la pau i la seguretat, hem aconseguit un acord global de canvi climàtic, un acord global pel desenvolupament sostenible, hem de tornar a recuperar la capacitat de l'organització per gestionar les crisis i acabar amb les guerres. Què vol dir? Negociar, forçar, acompanyar els processos de pau. I segona, l'agenda de gènere. Més preguntes? Bé, bona tarda. En primer lloc, volia fer un petit comentari. És que després de veure el resultat que va tenir Rio l'any 92 i després a Kyoto, el fet que ara s'hagi arribat a un acord, no sé si està molt content o està absolutament acollonido, que diria aquell, no? Perquè potser vol dir que els governs que s'hagin posat ara de cop i volta tan d'acord vol dir que ara sí que ens la clavarem de veritat, la bufetada. Però jo volia preguntar-te, Cristina, aquesta tendència, aquesta moda que sembla ser que cada cop s'implanta més de convocar rodes de premsa en les quals no s'admet preguntes, com la veus tu com a periodista? Com la veus si n'has hagut de convocar alguna d'aquest tipus? Gràcies. Jo he hagut de convocar declaracions d'aquestes, n'he hagut de convocar on fas una declaració i te'n vas. Però crec que amb suficient coixí, perquè si el principal no pot respondre, sempre hi ha hagut una relació amb els periodistes per donar el context. És a dir, moltes vegades, o el secretari general, o l'alt representant, o el que sigui, no pot anar més enllà on the record del que és la declaració.
el dimecres, el secretari general de Nacions Unides va fer una declaració pública sobre els resultats de les eleccions als Estats Units. Jo penso que el que és necessari, i a més això vosaltres ho comprendreu perfectament bé, que si tu no pots fer preguntes, què has de fer? Acompanyar amb un diàleg, amb unes informacions en background, i crec que aquí hi ha molts companys que n'han sigut testimonis. El que no es pot fer és no fer ni un ni l'altre, però és moltes vegades, sobretot en situacions polítiques difícils, per al secretari general de Nacions Unides parlar 2 hores ara sobre l'elecció del president nord-americà, que comprendreu que no és molt adient, però en canvi sí que és bo que hi hagi una declaració pública i després que es pugui tenir una conversa en background amb la gent que l'han de fer, que són els responsables de comunicació. És veritat, la mesura de la transparència i de l'accés tampoc es pot només limitar a aquesta mesura de les declaracions sense preguntes. Crec que el que hi ha és un esforç de comunicació que moltes vegades incorpora una declaració sense preguntes. Evidentment, si això es converteix en la pràctica, podem plegar. Cristina, 2 teories. No hi ha comunicació innocent. Segona teoria. Si és inquietant la primera, més val no donar resposta. Segona teoria. No hi ha comunicació sense lideratge. I no hi ha lideratge sense comunicació. Per arribar a aquest lideratge, molta gent s'ha format en empresarials, màrqueting, alguns en psicologia social. Quin ha sigut el teu procés per passar del periodisme al lideratge en comunicació? Jo em penso que treballar. És veritat que sempre m'ha interessat molt, no vull pas dir un resultat professional perfecte, però sí que he tingut una actitud d'ambició professional de compromís. I tu em parles de lideratge, sí que m'ha agradat a mi si em responsabilitzaven d'una feina de liderar-la i de fer-la bé, no? I tant quan era redactora i el redactor en cap em proposava fer unes coses, com ara que sóc jo la que demano als meus col·laboradors hem de fer una campanya sobre aquest tema, cuidado que tenim un problema molt greu amb els soldats de les Nacions Unides en segons quins llocs, cuidado que el Consell de Seguretat no arribarà a un acord. És veritat, la comunicació no és innocent, però jo no he practicat, almenys crec que no he practicat mai, una comunicació manipuladora. En les organitzacions on jo he estat, per a mi és molt important que, sabent els actors que tens i sabent com has de jugar el procés de comunicació, és molt important que no hi hagi manipulació. Ja sou vosaltres, els professionals, per veure què en feu de les coses. I segona, crec que el lideratge és molt important, però el lideratge el fas a la mesura que vas establint relacions professionals amb els periodistes, amb la sala de premsa. En el meu cas, jo ara no faig de portaveu. Hi ha un portaveu que cada dia surt a les 12 del migdia, també es fa allà a les 12, i ho retransmetem en directe, i agafa les preguntes, i després se'n queden moltes per continuar contestant en background. No sé si et respon. Hola, bona tarda. Em mistifica una mica que en la jornada d'avui s'hagi insistit tant en el desastre d'en Trump. Jo penso que faci el que vulgui, perquè no diem sempre que cada poble, nació, té dret a la seva autodeterminació. Jo comentaria, sense un interès per un o per l'altre, que en Trump s'ho ha pagat ell. La Clinton tenia diner públic. I per què perdonem a la Clinton? Per dir alguna cosa, el problema dels e-mails, per exemple, on es cagava, i em perdonaràs, soc periodista, amb els drets de les dones i amb la llibertat religiosa, que aparentment és el fonament de la civilització dels Estats Units. Tan fonament com ho ha sigut el genocidi que
que representa la civilització dels Estats Units. Llavors a Europa, per exemple, sense anar més lluny i sense fer política, hi ha gent contenta que hagi sortit en Trump, especialment la gent que està contenta amb el Brexit, perquè el promotor del Brexit està content que hagi sortit en Trump, possiblement faci més lligams econòmics. I els palestins estan contents que hagi sortit en Trump, perquè Israel tindrà menys diners. Llavors, clar, això no és ser antisemita, és simplement que hi ha gent contenta i gent descontenta. I jo crec que podem pensar que s'ho facin ells, però crec que no és pertinent pensar que l'audiència que som aquí avui, tothom pensarà necessàriament que és un desastre. Jo no ho sé, però no m'importa massa. Sí que afectarà tot el món, però no m'importa massa. M'importa més que ho decideixin ells, i ho han decidit sorprenentment molts de llatins, que suposo que tindran les seves raons, jo les desconeixo encara. Però bueno, llavors estic mistificat, es resumen, no és cap pregunta, de per què se suposa que jo tinc que estar com espantat de que hagi sortit en Trump. Esperem a veure què fa. Si fa l'animal, doncs direm efectivament ha sigut un desastre. I tinc que dir, en la meva defensa, per no posar-me un tac a sobre, que jo he rebotat a Facebook, per exemple, vídeos del Robert De Niro, perquè m'han agradat molt, que diu que en Trump és un idiota i en Trump li donem un punyetasso i tot això. O sigui, m'agrada una mica tot, però que cada un decideixi per si i que no es pensi des de les taules que jo necessàriament, com en el discurs del Dan Gilmer, pensaré que és un desastre el que ha passat als Estats Units. Suposo que el tema del Trump ha sortit perquè mai com ara un candidat a la presidència dels Estats Units havia interpel·lat tan directament, havia insultat i havia atacat tant la premsa, i per tant això evidentment ningú ha posat pas en qüestió, però en tant que periodistes cadascú té la seva, evidentment, només faltaria, no? Però suposo que és un tema que, en tant que estem parlant de llibertat de premsa, de com la premsa pot treballar, i si parlem del control que puguin... Penso que la Clinton, els mails, és una actitud contra les dones i contra la llibertat de religió, que els americans estan molt sensibles. Sí, correcte. Lliga amb el First Amendment i amb moltes coses que estan lluitant per l'acord. Molt bé, més preguntes, més reflexions... Merci. Creus que és possible exercir el periodisme des de l'àmbit corporatiu seguint els criteris que apareixen en el codi deontològic, seguint l'ètica que s'acostuma a aplicar en general en l'àmbit de la professió periodística? Jo espero que sí. Espero que les corporacions que tenen gabinets de comunicació siguin corporacions que apliquen uns estàndards deontològics en els seus processos perfectament defensables. Potser hi ha unes corporacions més que altres, però estic segur que tothom pot exercir un treball professional i l'opció professional de participar-hi o no ja és una altra qüestió. Potser hi ha companys aquí que per una empresa d'un determinat de producció potser no hi treballarien, altres potser sí. Però jo penso que sempre es pot fer un treball professional i un treball sincer. El que sí que hem de decidir com a individus és amb quina corporació et sents identificada, que promou una manera de treballar i un producte en el qual t'hi sents part. Si permets una derivada, quan la comunicació és per un partit polític, per exemple, o no necessàriament, després fer el camí invers és possible? Tu t'has plantejat tornar, no ho sé, a fer de periodista de mitjà? És a dir, no m'ho he plantejat professionalment, però crec que no seria difícil, perquè si
us recordo una mica el que heu dit al principi, em sento molt periodista jo encara, no? Però crec que no em seria difícil. Però creus que sempre es pot fer aquest canvi o a vegades pots quedar marcat, entre cometes? Jo penso que si has estat fent de comunicació d'un partit polític o d'una empresa i has fet un treball professional, tens un marcatge per una adscripció, però no per la manera en què has fet la feina, crec jo. En tot cas, crec que hem de valorar el resultat per el professionalisme, l'ètica, tots els aspectes deontològics que hem dit, no tant per l'adscripció. Suposo hi ha gabinets de partits polítics que funcionen de manera molt professional. Ara, una altra cosa és la relació ideològica amb aquests gabinets. Més preguntes? Hola. La meva pregunta és perquè jo vaig treballar en un gabinet de comunicació fa un temps, d'un organisme de l'Estat, i de vegades em sorprenia molt com feia una nota de premsa i tal com la redactava sortia publicada a diaris molt importants i signades per periodistes molt importants, no? I per com, no? Fil per randa. Aleshores, com veus tu el sentit crític dels periodistes quan es relaciona amb els gabinets de premsa? Mira, jo el que sí me n'adonc és que el treball quotidià de la redacció és un treball molt dur. És un treball que obliga els periodistes a un nivell d'exigència molt alt, si ho volen fer-ho ben fet, que durant el dia fan un tema, us puc explicar una mica el procés a Brussel·les, d'una informació d'un aspecte molt difícil sobre competència. Al migdia tracten un tema de política internacional i que necessiten molta informació sobre un conflicte. A la tarda hi ha una reunió d'un Consell de Ministres de Salut i que necessiten un accés a informació molt destil·lada ja, que ells puguin contrastar-la i moltes vegades no tenen ni la capacitat de fer-ho. Per tant, no m'estranya que en molts casos la roda de premsa o la nota de premsa surti. Però jo penso que per això el treball que podem fer nosaltres en els gabinets de comunicació, en els serveis de comunicació de les institucions, és ajudar aquest background. I aquí tens molta capacitat d'influència. I si tu tens els periodistes sistemàticament informats i ells amb una reacció poden ubicar-se, això és molt bo. Això és molt bo i és un treball que pots donar i després llavors ells contrastaran. No m'estranya que passin aquestes coses, ja dic perquè penso que el dia d'un periodista és un dia molt complicat. Per altra banda, si això és la norma, llavors sí que tenim un problema. Però si això no és la norma, no m'estranya. Si tu has fet un bon comunicat de premsa... Doncs tenim temps per una última pregunta i si no ho deixem aquí. Doncs res. Mira. Ja, és que no volia ficar-m'hi, però jo sí. No, és que jo crec que es parla, o sigui, a nivell, tots els processos burocràtics de l'OMS, tot el sistema que té, l'OMS, les Nacions Unides, tot el que hi ha creat entorn de la comunicació, com funciona, però tots aquests processos burocràtics fan ralentitzar molt les polítiques que s'han de prendre quan estan passant coses com les dels refugiats. Has dit que heu tancat l'agenda per 2018. D'aquí a 2018 seguiran creuant des de Líbia, seguiran gent a Turquia, seguirà la gent a Marroc. Vull dir, tots aquests processos jo crec que ralentitzen una mica la realitat que es veu a terreny. I després jo crec també que estan a terreny a molts dels països on Nacions Unides en principi està treballant, també podríem els mitjans tots ser una mica més crítics de com Nacions Unides treballen segons quins contextes. I ja, última cosa, amb l'Ebola jo crec que sí, les comunicacions que va fer l'OMS al principi van ser una mica manipulades, perquè es va tillar a Metges Sense Fronteres d'estar fent màrqueting d'una epidèmia d'Ebola. Jo en aquell moment treballava a Metges Sense Fronteres al terreny i això va passar.
ja està. És que ho havia de dir. Està molt bé. Jo t'agraeixo molt. Mira, sobre l'èbola et diré una cosa. Mira, per combatre l'epidèmia de l'èbola, que va ser un desastre econòmic, social, de tota una part d'Àfrica i amb impacte, i que van morir 10.000 persones. 10.000 persones. S'hi varen gastar, només en pressupost, uns 3.000 milions de dòlars. Hi va haver-hi una intervenció militar de diversos exèrcits, entre ells dels Estats Units. Hi va haver-hi una mobilització a posterior de tots uns equips per ajudar a entrar als 3 països on es van desplegar tuieres, no? I això es va posar en marxa a l'agost-setembre. Jo encara no treballava a les Nacions Unides, però els primers brots de la primavera, del maig, quina agència internacional va donar la primera notícia de que hi havia uns morts que podien ser d'èbola? Us la diré, l'agència Xinhua, que eren els únics periodistes internacionals que hi havia, no sé si era Libèria o Sierra Leone. També perquè veiem qui comença a donar més informació, després va ser repicat per totes les altres. Tens tota la raó que el desgavell entre el maig i l'agost va ser total. A l'Assemblea General del setembre és on es van prendre les decisions d'organitzar la missió de Nacions Unides, de mobilitzar... Sí, i tant, i tant. La gent de Nacions Unides sí. esperant que es prenguessin decisions i gent d'organitzacions no governamentals intentant parar l'epidèmia. La imatge a terreny, i ha passat ara amb els refugiats també, vull dir que no ha passat només una vegada, era una mica... Va anar a Samuel Aranda, que és un fotoperiodista espanyol, va anar a un hospital de Nacions Unides, de la OMS, va fer fotos que van ser portades al New York Times i llavors van reaccionar. I això va ser així. Jo estic totalment d'acord que hi ha una absoluta necessitat de reaccionar més bé, una absoluta necessitat de coordinar més bé, que d'aquestes lliçons que tu expliques n'hem d'aprendre tots i que si la OMS no va reaccionar com havia d'haver-ho fet, va ser en part per aquests processos que tu dius burocràtics i que formen part de tot l'esforç que hem de fer de reformar per adequar-se. Lògicament, si tens una epidèmia de l'èbola, és una circumstància única i que la incorporació de la societat civil és espectacular. Llavors tu dius, a l'agenda dels refugiats, claríssim. Penso que tens tota la raó, que és un procés llarg, perquè ara ens hem donat les pautes amb la Declaració de Nova York per tenir-la. Però també et diré, qui són els primers que es despleguen en una situació de crisi? Els humanitaris, els Metges Sense Fronteres, però els responsables de les Nacions Unides. Qui són els últims que en surten de les situacions de crisi, dels llocs de crisi? Els responsables de les Nacions Unides. En aquest moment, qui s'està preparant tot el cinturó d'ajuda humanitària que hem hagut de posar en marxa al voltant de Mossul perquè la que comenci l'entrada de l'exèrcit iraquí ajudat amb els peixmergues hi ha 900.000 persones, Metges Sense Fronteres i els humanitaris de la OCHA. Qui són els camps de refugiats que en aquests moments estan organitzats a Jordània, a Zardari, tu que ets una humanitària, els coneixes perfectament bé, al Líban. Per tant, no hi ha cap dubte que els processos són absolutament insuficients, que les crisis com l'èbola o altres crisis només s'han arrencat quan hi ha hagut aquesta presa de consciència a nivell de l'organització. Però també crec que hem de saber valorar que això, aquí la primera i l'última responsabilitat
és de les Nacions Unides, de les diverses agències, de les que estan en aquest moment ajudant els refugiats a Jordània, de les que estan al Líban i de les que estan als altres països, i que, a més, ho hem de fer-ho i reconeixent el valor absolutament necessari de tots els humanitaris. El següent és que crec també que els mitjans de comunicació, perquè no soc humanitària, soc periodista, els mitjans de comunicació també han de ser lo suficientment crítics per pressionar I tant. quan tot això passa, perquè també està passant que ràpid hi ha molta gent, i jo ho he vist i ho he... fotògrafa, llavors em sap una mica d'això, però que es repiquen comunicats sencers de Nacions Unides als diaris i perdem una mica el sentit crític també per les dinàmiques de feina que passen als mitjans, que no tenim temps d'anar a terreny o no es paguen els viatges per anar sud a sud i veure què està passant als camps de desplaçats protegits en teoria per Nacions Unides. I tant. Llavors, bueno, només una reflexió. Molt bé. Molt bona. Doncs moltes gràcies. Gràcies, Cristina. A vosaltres.